És papà! Diga, papà, te passo. Nou Famitel, fins a 6 sense fils amb una sola línia. Ara amb identificació de trucada. ¿Ves? Tengo poderes. Yo también. Telefónica. Qui, si no? Els nous televisors Sony Vega amb DRC et donen fins a 4 vegades més resolució. Perfectes per al DVD. Sony Vega, per no perdre cap detall. Ja sé què pensen. Es pregunten, serà com l'última vegada? Si sabessin com és de fàcil preparar el salmó de maneres diferents. Salmó. L'èxit més fàcil. I encara no ho han tastat tot. Motor dièsel d'injecció directa de 110 cavalls. Més de 1.000 quilòmetres d'autonomia. Reposacaps actiu. Sistema de frenada NBA. I 5 anys de garantia. Nou Nissan Almera. Gaudeix del trajecte. Gravador de CDs Philips. Crea tu mateix els CDs. On eres dimarts a la nit? A un assaig de La Bella i la Bèstia. I divendres a la nit? Vaig parlar tota la nit amb la Whitney Houston. I dissabte on eres? A un concert de Santana. I què vas fer al matí? Finalment a internet, tota la diversió. Elfoco.com. Encén-lo i veuràs què passa. Ara, els llibres creixen al Passeig de Gràcia. Fira del Llibre de Barcelona, del 25 de maig al 4 de juny, al Passeig de Gràcia. Els millors professionals de la ràdio d'aquest país fan tot el que et puguis imaginar per estar cada dia a l'aire, amb tu. Catalunya Ràdio, la ràdio nacional de Catalunya. Canviar de companyia telefònica no és pecat ni té penitència. Amb Valor és temptador. No perds cap servei. I ara trucades locals de franc. Aló, USA Solutions. Informa-te'n al 1428. Un antiarnes eficaç no hauria de fer pudor. Presentem el nou Stop Orion, l'antiarnes que només fa olor de lavanda fresca. Ara sí. Hola, Lucía, m'ajudes a la cuina? Que tens mozzarella? Mozzarella ratllada? No. Oh, Santa Lucía fresca! Amb Santa Lucía de Galvani i una mica de fantasia pots fer ràpidament una pila de plats bons i lleugers. Bravo, Anna, i bravo, Lucía. I bravo, Santa Lucía! Santa Lucía de Galvani, la mozzarella fresca italiana. Considera't un altre cop en nòmina. Quina és la teva filosofia? Riure. En Vic es carrega en Ben, i també en Holiday. És mort? En Falco ha mort en Jules Flamingo. Si m'enganyes. La vols matar tu? Si no em dius la veritat. O vols que la mati jo? Que ja és mort. És tan fàcil morir com matar. Ho has de mirar de manera positiva. Tots ens hem de morir. Richard Dreyfuss. Mata'l. Gabriel Byrne. Que no l'havien matat, ja? Ellen Barkin. Tallarà el coll d'orella a orella.
Jeff Goldblum. M'he quedat sense bales. I Diane Lane. La Rita em matarà. Encantat de matar-te. Aquesta tarda, després del Telenotícies Migdia a TV3. Volando voy, Madrid m'espera. Si vols ser un botifler, un renegat i un venut, allà tu. La fama, el glamour. Que et tornaràs imbècil? Una mica sí, Sóc la teva consciència nacional. Camarero, una canyita. Desnuda-te. Però aquest tio entén. Oi. M'agraden les tapes i la plaza mayor. ¿Carregar las tapas? Muy volando. La raqueta de pádel. ¿Eso que habláis es catalán? Ens han enganxat. Venga, nos vemos. Plats bruts, dilluns a la nit a TV3. Telefònica us ofereix la informació esportiva.